Hola, mira, ara vos conte. Així davant tinc dues persones de l'editorial Bullent i em diuen, per favor, digues alguna cosa d'aquest llibre que acaba d'eixir i del qual jo personalment estic tan content. Dic, però dona, això hauria de dir algun xicotet lector, alguna xicoteta lectora. I ells me diuen, no hi ha xicotets lectors, ni xicotetes lectores. I els dic, és veritat. Tots els lectors o són apassionats o deixen de ser, això està claríssim. I me diuen, i el llibre, això que són de desitjos, està basat en fets reals? I es dic, realíssims. Mira si són així que en l'últim conte fins i tot he deixat els noms dels personatges. I tota la família, perquè és un conte d'una família, tota la família està entusiasmada d'haver eixit en el llibre. Cosa que a mi em sorprèn i els agraeix moltíssim. Perquè era una mare que tenia molta afició a contar contes als seus fills i en un conte que apareixia a la nit ella apagava la llum i ells s'assustaven. I afegia a l'interès del conte una cosa tan simpàtica com de sobte veure's en família, la xiqueta xitant en el pijama i tot, però a les fosques. I això li donava un plus d'emoció encara més al conte que ja en tenia de sobres. I així no vos podria parlar de tots perquè cada un és d'una anècdota.